Hola, nois i noies, benvinguts un dia més a la comunitat catalana de Nintendo. Soc el Mironet i avui us porto un joc que a mi m'ha agradat moltíssim. Bueno, m'ha agradat, no, m'està agradant moltíssim, que és Daisy Dungeons. A més, ja com podeu veure ja, que és de lo millor, és que el joc es pot jugar completament en català, família. El va traduir, no em vull equivocar, no diré el nom perquè m'equivocaré segur, però sé que és un noi que està, diria que es diu Eduard, i perdoneu-me si m'equivoco, que està dintre la comunitat ara mateix de Plataforma Set Trencada, però que en el seu dia el va fer completament ell, pel que sé es va posar en contacte amb el desenvolupador, fins i tot, això recollit en una entrevista que se li va fer a la revista 3D Nassos, doncs decideix incloure el català en el videojoc. Què tenim aquí? Doncs és molt senzill. Pantalla de menú. És un joc que és molt directe. Daisy Dungeons. Juga opcions, capítols extra i crèdits. Entres a jugar i aquí tens 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 daus. El 7 encara no el tinc. 7 daus diferents. Cada dau és, diguéssim, doncs, un guerrer, el lladre, el robot, l'inventora, la bruixa, el bufó i un altre que encara no he pogut desbloquejar. El guerrer, aquí, cada personatge té 6 capítols, vale? Evidentment el dau té 6 cares, doncs cada personatge té 6 capítols. M'he passat tots els capítols del guerrer, m'he passat el primer i el segon capítol del lladre, el primer capítol del robot, a l'inventora vaig palmar, a la bruixa vaig palmar i al bufó vaig palmar. A mesura que vas escollint els personatges de la dreta tens més dificultat, i a mesura que agafes els capítols de l'1 al 6, l'1 és el més senzill i el 6è és el més fàcil. Començaré un episodi fàcil, vale? Si se'm permet, agafarem per exemple un personatge... Va, agafarem el guerrer i farem el capítol 1, vale? I us ensenyaré una mica de què va el joc. Us haig d'anunciar, i abans de res, és que en portàtil és completament tàctil. És meravellós poder jugar un joc de cartes completament tàctil. Mode història, la veritat, és una mica tonto, però l'important aquí són els taulells i els enemics, els daus i les habilitats que pots tenir en cada un d'ells. Cada run, vale, és completament procedural. És a dir, són runs, diguéssim, molt tancats, sempre hi ha dos personatges, però sempre canvia l'ambient i el que et pots trobar dintre d'ell, igual que els personatges. Cada pis, o cada edifici, podríem dir, o cada partida, té un màxim de 7 plantes, vale, 7 pisos. I tu comences del pis 1 i has de pujar fins al pis 7. Aquí veieu, diguéssim, la porta per poder anar, diguéssim, baixar al segon pis. Aquí teniu també un cofre i després, en aquest cas, hi ha dos enemics. Com us dic, si voleu jugar-lo tàctil, jo ara mateix hagués pitxat, per exemple, sobre aquest enemic i m'hagués portat ja directament. Com podeu veure, el joc és molt, molt, molt frenètic i molt ràpid. I és que comença sempre amb l'habilitat de guerrer, en aquest cas és torna a tirar un dau, vale? Tres usos aquest torn, i en aquest cas fa el número del dau que tu li posis de mal, que és l'espasa. Té 14 de vida, com podeu veure, i actualment tens dos daus. Aquí podria veure que podríeu treure un dau amb una tirada millor, que és el que hagués hagut de fer per fer la tirada perfecta. En aquest cas, el soldat especial té 3 daus, i si va un planant i fa 20 en aquell requadre que hem tingut, em farà X mal que no he tingut temps de llegir-ho. Per exemple, en aquest cas, puc fer 6 de mal. Vale, no tinc cap altre torn. Passem al torn següent. Ell, abans de tirar, fa 10 de mal, aquí sí que em farà 10 de mal, i em posa... Doncs 14 de 24. Déu-n'hi-do la tonyina que m'ha fotut. Vale, dit això, aquí tenim l'habilitat fúria. L'habilitat fúria és l'habilitat del guerrer que fa duplicar l'acció següent. En aquest cas no l'utilitzaré perquè si no l'utilitzes la guardes pel següent combat. Cada vegada que mates un enemic et donen experiència i diners. Els diners, lògicament, els pots canviar quan vas a botigues per cartes o millores d'aquestes cartes i l'experiència és per pujar de nivell. En aquest cas, fa... el número de dau que tu tiris de mal, i amb 6 causa un d'afebliment. Afebliment són habilitats que pots tirar, doncs, el que seria típic en el Pokémon de paralitzador, tot això també hi és aquí. I cada una de l'estat doncs, provoca segons quines habilitats. Vale, en aquest cas, anem a jugar-nos-la. Aquí vull un 6, no tindré un 6. Mira, un 6! Doncs mireu, fem fúria i ens el carreguem. Perfecte! En un torn, hi ha logros també en aquest joc, vale? Logros que tens directament en el joc. Acabo de pujar de nivell, m'han donat 4 de vida, la vida quan puges de nivell se't torna a resetejar, i cada nivell que puges et donen un dau extra per jugar. Vale, anem al següent pis, cada vegada el pis lògicament és diguéssim,
més difícil, vale? I aquí veiem un, dos, tres enemics, una poma per menjar, una botiga i un cofre. És molt important d'habilitar tots els enemics per arribar al pis del boss final amb el màxim de nivell possible i dos possibles, perquè si no, creieu-me que és molt difícil fer-ho. Te la jugues perquè pots morir? Mira, aquí m'ha anat perfecte, 6 i 6. A veure, un segon. El meu veí està fent obres, perdoneu. Vale, pues res. Cap a casa. Hi ha daus també, com podeu veure, que estan limitats a tenir un dau parell o un del senar. M'ha fotut bastant de mal, però jo aquí ara el destrossaré. Perquè tirarem fúria, tirarem... Oh! Estava congelat, no ho he vist. Vale, el congelat... Vale, perdoneu. El congelat fa que... Quina tirada més dolenta acabo de fer. El congelat fa que el dau et redueixi a 1. Doncs vale, doncs seguim. Torna a tenir, per desgràcia, un dau parell i un dau sanar, així. Et crema, no us he explicat, la cremada és que per usar el dau cremat et costa 2 de vida, així que si podem ens ho estalviarem. 4, necessitaria tenir algú més gran aquí, cagarela, eh? Bueno, veieu com funciona una mica el joc, no? És molt fàcil de jugar, és molt fàcil d'entrar i de veritat que és molt divertit. M'està fotent una pallissa al núvol? D'escàndol, eh? No fotis, tio, un 3. Necessito un 4. Bueno, ja me'l carregaria. Vale, perfecte. Doncs seguim. No sé si em passaré el run, eh? Ho he fet bastant malament. Aquell humà humillat. Vale, doncs ens la juguem. Anem amb 7 de vida només. Tenim fúria. Si em toqués un 6 seria molt interessant. Vale, perfecte. Aquest 6 és bo. Perquè tiraríem fúria... Li fem dames, li fem afabliment, i aquí un 6 també m'aniria molt bé, que bonic. M'ho està posant fàcil, ai, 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 uf. Vale, 12 de verí que no me'l pot tirar, vale, menys mal, me l'haig de carregar aquest torn. Me l'haig de carregar aquest torn i me'l carrego. Menys mal, tu. Menys mal, família. Vale, ens la carreguem. Pugem de nivell. Ens donen una carta aquí en un 10 extra. Ens la juguem, tot i que em foti mal, però és bastant positiva la carta que m'ha tirat. I aquí una altra carta que és empenta que em dona un més el valor del dau. En aquest cas, tinc aquí sota, veieu sota la vida, tinc 4 d'or. I aquí podries comprar doncs, una mica el que t'interessés. ¿Vale? Per exemple, en aquest cas fa això més 2 de mal. Si tinc un 6, arribo a fer 8 de mal, ni tan mal. Mireu, atenció a la tirada que m'acaba de sortir. 6, 6, 5. Déu-n'hi-do, família. Doncs en aquest cas fem 12 de mal, 6 de mal, tirem l'augment de dau i 6 més. Vale, m'encega un dau, que és que no pugui veure el valor del dau. Però en aquest cas no cal complicar-nos més la vida perquè el matem directe. I ja pujaríem al següent pis. Haig de dir que aquest joc me'l va ensenyar la Laia, vale? Que a la Laia vam anar al Saga, al saló de videojoc, i em va dir, hosti, Francesc, aquest joc és brutal i tal, estava justament d'oferta, sempre està bastant barat, la veritat. Jo crec que és un joc que per, quan està d'oferta per 4 euros el tens, i la veritat és que està molt xulo, és molt frenètic, porto bastantes hores amb la tonteria, eh? M'he estampat moltes vegades, vale? I jo us dic, és molt, molt interessant. Vale, en aquest cas farem fúria... Per fotre-li el màxim mal possible. A més, l'afablim 2 vegades. Pugem un al valor del dau. Aquí li fotem 10 de damage. I en aquest cas... Me la podria jugar a buscar el 6. Vaig a jugar-me. L'aixequeu les mans. 4. 2. Va, per favor. 5. El deixo de vida. Llàstima. Era risquet, però s'ha hagut de provar. Vale, aquí no em fa mal. Em fa afabliments, així que cap problema. I ara mateix me'l carrego de seguida. Doncs vinga, seguim. No sé, no se m'acut explicar-vos massa cosa més. Si teniu alguna pregunta o qualsevol dubte, doncs ja sabeu, parleu als comentaris que intentaré resoldre'ls. Aquí, vale, una cosa que no he explicat, no tots totes les cartes, podríem dir, o tots els atacs, ocupen un espai. Tu tens, diguéssim, et pots equipar com a màxim 6 cartes que siguin dur. Veieu que aquesta carta és dur, el boomerang? No ocupa dues caselles, no ocupa una. Empenta ocupa només una casella. I en aquest cas, tant la pala com l'espasa ocupen dues caselles.
A l'espasa gruixuda és molt millor que l'espasa, així que la intercanviarem. I, per exemple, si volguéssim canviar... és que crec que no canviaré res, perquè l'empenta ja m'està bé, però la meva passiva em fa això de canviar-me d'ado, així que ja m'està bé. És a dir, pots equipar-te, depenent de les cartes que tu tinguis, les builds. Sempre comences, a cada nivell de cada personatge, amb les dues mateixes cartes, que és una carta d'atac, en aquest cas, que és l'espasa del guerrer, i la... i la passiva, que en aquest cas és tirada de combat, que m'acaba de caure un sisaco, eh? Ni tan mal, tu. Busquem el 10 de mal, perfecte. Torno a tenir carregada la fúria. Per sort té dos parells i no em pot tirar res més, així que perfecte. M'ha cremat un 10, però jo crec que amb això ja ho tindríem, eh? Busquem un 6 aquí. He dit que vull un 6, no fotis un 1, un 4. Bueno, millora't alguna cosa. 4 i 2, 6 i busquem el 5 i el terra. Ens carreguem l'incendiat, has guanyat, pujo de level, ara diria que sí que ens donen un 10 extra, es nota que és a nivell fàcil, ¿vale? I us ensenyaré una mica el que seria també el millorar les habilitats, perquè de les habilitats grosses es poden fer petites, que això és molt útil. Va, anem una mica ràpid. Em faré una mica de damage, però és igual. Doni-do les tonyines. I al carrer. Cada vegada, lògicament, costa més pujar de l'experiència. I aquí veiem una altra botiga, en el cas que pots comprar-te un altre... uns altres objectes. Aquest cas seria per curar-me. Però crec que estic prou fort per passar-me, diguéssim, al pis. Vale, mireu. Aquí, upgradejar, és gratis, vale? Només necessites tenir l'objecte, que en aquest cas estava tirat pel mapa, a vegades aquest objecte te'l pots trobar a la botiga. De l'espasa gruixuda passa a l'espada gruixuda més, que en comptes de fer el valor del 10 més 2, fa el valor del 10 més 3, no està malament. En aquest cas, en comptes de fer un 6 causa 1 d'afebliment, doncs és si el 10 que et llences és per ell. En aquest cas, fa 2 de mal a l'enemic, però a tu... 3 en comptes del número de 10. Per tant, si tinc un 6 em faria 6 de mal i si tinc un 6, si el milloro em faria només 3 de mal. Utilitzaré aquest boomerang perquè fa molta damage i així no em trauré molta vida. Anem a buscar la poma per no anar justos de vida. Perfecte. I crec que pugem al pis 4. Va, seguim lluitant. Cada run jo crec que tranquil·lament són uns 20 minutets, 20-25, si el fa sencer. Així que si us sembla l'acabarem. Vale, tinc els daus una mica baixos, doncs anem a buscar la màgia, família. Un 2 no vull, vull un 5. Oh, un 6, un 6, m'està perfecte, un 6. Li fotrem tota la xixota. Vale. Un altre 6, per favor. I ara augmentem el nivell de dau. Veieu que el joc, com us dic, és molt frenètic, molt ràpid de jugar. Déu-n'hi-do, també els daus que li ha tocat. Però no li ha servit de massa, em maleeix la maledicció... és que una habilitat se'n pot destruir en el moment que la llenci. Vale, no ha estat així. Hi ha un percentatge, em sembla que és un 50%, així que perfecte. Doncs seguim. Anem a buscar el cofre, anem a menjar la... afegeix, fa dos de mal, afegeix de varia. Aquesta no està gens malament, eh? Quasi que m'agrada més que l'afabliment. Sí, quasi que m'agrada més que l'afabliment. Perquè el verí també va fent mal per torn, vull dir, està bastant xeto, la veritat. Vale, doncs seguim. 6-4-4-4. Déu-n'hi-do la tirada, família. Ara us ensenyaré com funciona el verí. Aquí ho veieu. Resta 2 de vida al començar el torn. Cada vegada que tu li deixes el verí es multiplica. Si ara en té 2 i li poso 3, el verí passarà a 5. I llavors en el començament del seu torn li traurà 5 de mal. La veritat és que està bastant xeto. Un 5, ho deixem aquí. Vale. Com que només tinc un dau, buscarem la màgia, a veure si surt un 5. Vale, doncs res, un 4. I aquí veieu com li trec d'11 passa a 2. És bastant curiós aquest personatge, Claudi. Claudi de Clau. Els noms també són bastant graciosos, si els llegeixes. Vale, me'l pelo ja. Veieu, li ha baixat un de verí. Ara us ensenyaria, en aquest cas, que li posem 2 de verí més. I ara, si jo no fer res més com serà el cas, el verí l'acaba debilitant, com podeu veure. Perfecte, doncs seguim. Seguim escalant, seguim pujant pisos. Ja us dic, de veritat que
Que el joc m'ha agradat molt, la veritat, eh? Laia, moltes gràcies per descobrir-me'l. Crec que varis de la comunitat, com el Llach i l'Iduri, han estat bastant enganxats. I no m'estranya, no m'estranya. Anem a buscar la màgia. Tinc els dos una mica baixos. Oh, un altre 6, perfecte. I seguim buscant la màgia. Va, un 4. Passem a 5. L'escararrino. Vale, a veure si podem matar en aquest torn, que segur que sí. Ja veus, mare meva, quines tirades més èpiques, tu. Següent, seguim. Seguim pujant pis. Mira, podem millorar l'equipament. L'equip que ja ha estat millorat no es pot tornar a millorar. Vale, aquí ho veieu, el boomerang més no es pot millorar. I millorarem. Doncs això per fer més mal. Es pot millorar també l'equip que tinguis a l'inventari. I a les caselles o a les botigues verdes sempre et proposen intercanvis. Ni parlar-ne. No m'interessa. Aquest intercanvi per mi no era positiu. Arribem, crec que és el... No sé si estem al 4 o al 5. Exacte, només me'n queda un. Vale, aquí veiem la ruta. 4 enemics, una millora a dalt, un cofre i dues pomes. I una botiga. Déu-n'hi-do, eh? Doncs seguim. Evidentment, cada pis el personatge és del nivell que té. A més nivell de personatge, més d'auster i més malat pot fer. Com és lògic. Vale, tenim un 4 per aquí. Ara vull un 6. He dit que ara vull un 6. Vale, gràcies. Fem dos de mal. No ha estat del tot útil aquesta tirada. Però bé. Ho hauria pogut fer molt millor, família. Vale, silenci l'enemic. No sé què és que se'm silenci, la veritat. Vale, no puc fer les habilitats especials. No, no ho sabia. M'ha destruït. Estic maleït, no puc fer habilitats especials. Mare meva, col·loca dos dos per tancar el silenci. Doncs... Vale. Merda. Vale, 2 de vida. El palem a pròxim torn. Espero que no em destrossi. Em tornarà a silenciar segur. Em congela i em tornarà a maleir. És a dir, tinc molta mala sort perquè li està sortint tot el que necessita, eh? A la Banshee. A veure... 6, 6... Vale, perfecte. A terra. Estic ja a l'últim nivell que puc upgradejar. Menjarem una poma per no estar tan al pou. I anem directament a lluitar amb aquesta au. 6, 5, 3, 1. Perfecte, m'encanta. 12 de mal, upgradegem el dau a 6, li posem el verí. Al final ja jugues de memòria, quan tens tant de temps i ja tens la mà... Ja tens la mà, diguéssim, interioritzada, jugues bastant de memòria. El que mola d'aquest joc és que cada run és completament diferent a l'anterior, perquè, clar, les cartes que et surten són diferents. I la composició dels enemics també són diferents, amb la qual fa això, no? Doncs fa que... Ah, crec que ho he fet malament aquí, perquè tenia una habilitat que el protegia del primer atac. Mal tirat, eh? Però bé, el tinc a punt, està a punt de caure l'au. Parell sanar, té parell i sanar. Té dos iguals. Vale. No em fa massa mal. Veieu aquesta esquiva, el següent atac. És a dir, ara hem de tirar un atac lleuger, tot i que me'l carrego ràpid. Doncs aquest mateix, i aquest mateix, i al carrer. Vale, seguim pujant nivell. Menjarem una poma, perquè no ho tinc clar. Anem a veure què m'ofereix el cofre. Fa tal de mal, aquesta carta ja la tinc. I anem a veure què podem comprar. Una millora. Doncs millorarem la secreció tòxica, no? Faré més mal, amb la qual cosa és perfecta. Vale, em queden dos enemics i el boss. Sí, déu-n'hi-do la mà, Francesc. Li fotem 6 de verí, un to de mal. Busquem la màgia dels 4 o el 5, perfecte, ja no upgradegem res més.
Déu-n'hi-do, 3 sisos aquesta tirada, eh? Déu-n'hi-do, l'Aurora ha quedat fotuda. Vale, perfecte, li queden 3 de vida, com la carrego ara. Me tenia 2 congelats, però m'és igual. Perfecte, seguim. 4 d'experiència, estic a punt de pujar level. Vale, tinc poca vida. Millorarem l'empenta. Tinc poca vida, la veritat. Pujo de nivell, és a dir, necessito sí o sí passar-me la cartonera. Aquesta juga a Nintendo Labo, com la podeu veure. I em fa bastanta por, eh? Un 6, necessito un 6. Un 1 no. Un 5. Vale, ho deixem aquí. I del 2 el passem a 6. Toma! Sí, palors! Això no ho ha fet del tot bé, eh? No ho ha fet del tot bé, ho estic fent fatal. Això és el típic que ara et destrossarà, no crec, espero que no. Té un parell i sanar, per desgràcia, té daus de tot. Vale, em bloca un dau, em bloca dos daus. Si et bloca dos daus vols dir que no els pots usar. I no vegis, eh? Un 5 o un 6, un 5 o un 6, un 5 o un 6! Un 3. Cagaré la família. Vale, tinc això que podria upgradejar-lo. Que no me'l carrego, eh? I no em veig capaç de treure'm mal a mi. L'he cagat abans, li hagués fet molt de més damage. Ja el tindria ja al pou. Espero que no em mati, no crec, perquè només em pot fer 7 de mal. Estic bastant tieso, eh? Bastant tieso, família. Canvia la música i tot, saps? T'ho posa més frenètic, tot i que ara ja sí que sí. Ara ja sí que sí que me'l carrego. Vale, doncs aquest, com us deia, és el nivell més fàcil del joc, has d'anar una mica al tanto i equivocar-te poc, vale? Nivell màxim, un 10 extra, i ja m'aniria el que seria el boss final, que el boss final també canvia segons quina run, a vegades toca un drac, a vegades toca un pop, no sé contra què serà. Vale, doncs contra el bossazo musculoso, no? Aquest juga molt al Ring Fit. A veure què tal, família. 74 de vida i 4 daus. Té bastanta vida. Jo començo a tenir molts daus. M'hagués pogut tocar una mica l'equip i intentar treure'm l'empenta per millorar-me alguna altra cosa. Però provarem així. Li posem verí, que està perfecte. Un altre 1, oh, tio. Vale, un 5. Upgradegem a 6. Upgradegem a 5. I l'hem calentat força, la veritat. Uop, aquí, 6, 6, 6, 5. Per favor. Per favor! M'acaba de treure mitja vida, en un moment! Li pugem força al verí? Dóna'm un 6. Dóna'm un 6. Hòstia, estic molt afablit, a més, quin desastre. Mireu, aquí m'ha afablit, no m'havia ni fixat, eh? S'ha d'anar tant amb aquest joc. I aquí veieu com tinc empenta menys, boomerang menys, espasa gruixuda menys. El que fa és que no pugui tirar el dau que vulgui. Tot em demana com a màxim un 3. Jo crec que aquest boss no me'l passo. Aquí veieu com a màxim un 3, puc upgradejar això a 2. I jo no m'atreveixo a fer-me més mal. Jo crec que si m'espero... El següent torn, ara li trauré 8. El puc pelar sempre i quan no em peli. Vale, Déu-n'hi-do. És a dir... Mira, crec que faré la jugada més gitana del món. Vale, perquè tinc fúria i me'l carrego. Doncs me'l carregaré, família. Me'l carregaré, i clar que sí. Doncs aquí veieu un run, vale? Un run del... Un run del Daisy Dungeons, vale? Aquí hi ha el calamarsó, me l'heu molt de veure, d'això només soc aquí com a substitut, però t'haig de dir que faré girar la roda. Llavors quan perdis haig de dir, espero que la pròxima vegada tinguis més sort, em sembla. Vale, aquí és una mica ment perquè mai toca, almenys mai m'ha tocat. Sempre em toca la mort. Doncs res, espero que us hagi agradat Daisy Dungeons. No està en format físic, per desgràcia, el teniu només en format digital, però 100% en català. Aquí veieu tots els nivells que hi ha, que són molts.
Tindreu hores de contingut i hores de diversió molt ràpida i molt fluida. Espero que us hagi agradat i fins la pròxima. Recordeu-nos de seguir a les xarxes socials, entrar al Telegram i si voleu anar a crear contingut per a la comunitat catalana de Nintendo, que són poquets, però ho fem tot amb molt d'amor. Així que res, fins la pròxima. Adeu!